Saps què et dic, Popescu? Aquí entre nosaltres. Jo tornaria a portar en Bengal d'entrenador. A mi aquest paio m'agradava. Collons, i de president en Gaspar. Hòstia, tio. Era molt maco veure allò, hòstia, com aguantava la tribuna, la moca dorada i el tio allà fort. Una època fosca, Sí, d'acord. Però, hòstia, a mi la gent em consumia el doble. Hòstia, la caixa feia unes caixes, clar, amb la depressió, hòstia, la gent vinga a mamar, beber per olvidar. Hòstia, a mi em va anar de conya, tu. Tu ets Bengal, És que aquest tio m'agradava molt, hòstia, aquest caràcter, aquest sempre positivo, sempre... Què? Què serà? Una mostra d'orina. Perdona, fill, però aquí les consumicions les poso jo i no estic acostumat a servir begudes tan fortes. Celebro que m'hagi reconegut. Així això ja no ens cal repàs. Reconegut? M'acabes de dir fill, no? Fill? Ah, bé, sí, fill en sentit figurat. Vull dir que per l'edat podria ser el meu fill, no? Soc el teu fill. Fill meu? Hòstia, Hamzi, tio, però com tu fots? Et poses amb cada merder? Un moment, que això no té desperdici. T'adones, Popescu, el que fa la crisi? La gent intentant esgarrapar d'allà on no es pot. Com ens hem de veure, Ni que ho pobra diguis, canalla. ni que ho diguis. Mira, precisament l'altre dia en Chigrinsky... Quin Chigrinsky, el pare o el fill? El que parla malament. Doncs aquest és el pare. Saps què passa? Que va néixer amb la campaneta del coll partida pel mig, per això que fa... És igual. Doncs m'explicava que estava aturat en un semàfor, passa un bailet amb la bicicleta i just quan és al davant es tomba. Va sortir el pare d'aquell segal emprenyat, que si papers, que si indemnització, que si assegurança... Oh my god, matafaca. Tio, no et conec de res i ja m'està ratllant. I tu? Vols fer-me una mica de cas que he deixat l'Smart aquí fora mal aparcat? L'Smart? Què és un Smart? L'Smart, cotxe. allò petit. Sí, oi, que mono que és el cotxe l'Smart. Calla, Cani. Cani jo, fijo de merda. Para, stop. Seu. Mira, xaval, saps què passa? Que aquí els paràsits ens els veiem venir una hora lluny, saps? I ja que vas fotent troles pel món, que sigues més imaginatiu, perquè això de pare no cola. No és cap trola. Ah, no? I aleshores per què volies una mostra d'orina si ho tens tan clar? Per tenir-te agafat pels ous. Volia una prova del teu ADN per si no em creies o et posaves tonto, com fas ara. Ai, la canalla. Tu, lleig, xaval, torna'm el got ara mateix, tu! Seu. I tu, torna el teu tamboret. Mira, nano, aquí on veus l'amic Popescu, és un assassí implacable. A un ordre meva i et destriparia en un moment. O sigui que quietet i tranquil·let. I tu, bons àlbums. Mira, xaval, jo no sé si vas fumat o si t'has esnifat la ratlla sencera del corna del Camp Nou. Però el got és meu, d'acord? No passa res. Te'l pots quedar. Ah, això sí, primer me'l pagues. Ni parlar-ne. Que no? Ah, no? Leonor Samarac Santes Masses. No em diguis que no et sona. Ah, que li cremo un jersei. No és un jersei, és un sueta. No, para, Popescu, que aquesta pava la conec. No t'acollonis tu ara, No t'acollonis. Que no, home, que no. Que et dic que la conec. Però de què? No em diguis que tu vas fer amb una niña bien. Hòstia, ja està. ¡Atención, compañeros! En directo desde el estadio de Wembley, final de la Copa de Europa. Pasa la pelota, vaquero, la para Stoichkov, xuta Koeman i Si aquella nit no! Sí, Popescu, la nit gloriosa. Clar, hòstia, l'alegria, l'excitació, una cosa porta l'altra, ja hi vam ser. Però amb una noia pija, Sí, llavors no anava de pija, anava de progrés, feia dir Leni. Com estaves tu? Clar, home, saps? Era l'època de bikini, de up and down, de Nizza, de Distrito Distinto... la Goig Divin. No, a aquesta discoteca jo no hi anava. On era? No, la Goig Divin són els burgesos que anaven de guais. Ah, vale, ja d'això. Tu, i la mare què? Què fa? Com està? Els meus amics diuen que està boníssima. Ah, muta mia. I que se la farien sense treure-li les calces. Vaja, el que és el prototipus 1000. Mother, I like to fuck.
Una MILF és una mare que està per sucar i pot. Tu fas cara de passar-te la vida a internet, Pajillero. I així, Pau. I tu com més que apareixes ara, després de tants anys? N'he suspès 11 de 8 i els pares m'han tallat l'assignació. No, en deus haver suspès 8 d'11. He dit el que he dit. És que n'arrossegava 4 de primer. 8 més 4, 12. Així n'has aprovat una. Sí, però no compta, perquè em tirava la profe. Una malfollada desesperada. Hòstia, aquest xaval, quin to. No sé qui em recorda. Però bueno, aviam, anem al gra. Què vols? La legítima. La legítima? Però això és un impossible, home. La legítima només es dona quan un s'ha mort, no? Quan s'obre el testament. Això, Rai, es pot arreglar. Nano, amenaces no, A mi amenaces no. Amenaces? Sí, et penses que baixo de l'hort o què? Això es pot arreglar. Cuidadín, A buen entendedor, pocas palabras sobran. Basten. Sobres. Basten. No, et dic que sobres. Calla, home, no t'hi fiquis, hòstia, que no va amb tu, això. Jo em referia a obrir el testament. Bé, deus tenir testament, no? Tu que n'has de fotre? Soc part interessada. A la legítima hi tenen dret tots els fills a part iguals. Ho vaig estudiar a dret civil, un dels pocs dies que estava a l'aula. Sí, doncs et vas perdre la classe on parlaven de que la legítima només es pot obrir quan d'això... Testador. Això, quan el testaferro ja és mort, que en aquest cas seria un servidor. Mira, nano, ho tens fotut si vols exercir d'advocat. I tu què saps? El meu pare, el que paga les factures, vull dir, és soci d'un dels bufets més importants de Barcelona. Godin, Moner, Rovirosa i Associats. No els conec. No. Quin parell de cretins. Deixonses, abans m'has donat una idea. Estava pensant que potser em podries accelerar una mica tot això de la legítima, no? No sé com. Traient-te la vida, potser. O almenys ho fas veure. Escolta'm, tu de què vas? Quins pebrots que té el nano, S'ha de reconèixer que té els teus gens. Ara, el punyetero és fi, Traient-te la vida, com si així fos menys dolorós, oi? Home... Mira que arribeu a ser curtets, Suïcidar-te, tio. Ho prefereixes així? Mira que no t'he demanat mai res i no t'he gustat mai res. Ja seria hora, no?, que fessis alguna cosa pel teu fill. Alguna cosa pel teu... Com què? Com fotre'm un tiro? O un còctel de pastilles. Ho dic per no embrutar-ho tot de sang. Que si no després ha de venir la xatxa i netejar-ho tot. I clar, tal com està el servicio. El servicio? Però tu què t'has pensat? Que jo tinc criada o què? No! Esclar que no! Ja es veu a la primera que tens una vida de merda. Teniu. Vaja, que no em vull pas oblidar de tu. Què? Però de què aneu? Jo de pare. No dius que sóc el teu pare? Doncs estic contribuint a la teva bona educació. Bastard, imbècil. Prou que ho sé. Que et penses que no me n'he adonat? Abans de pujar un cretí com tu ho feu allò... Com es diu això que els hi passa als nadons? La mort súbita. Això, la mort súbita. Que allò ens dic mort súbita i a prendre pel cul, un taret menys. Mira que si em tornes a pagar... Sí, si et torno a pagar, què? Silenci, un moment. Sentiu? Ja està. Però què fots? Treure'm el gust, home. Ja no me'l treu ningú. Ja està, ja m'he quedat tranquil. Ja no em treu el gust de fotre't dos clatellades com Déu mana, que és el que hauria d'haver fet el que paga les factures fa molt de temps. Hòstia, Hansi, com et pot haver sortit un fill tan pijo? Ja m'explicaràs quina mena d'espermatozoides gastes, tu. Què? Doncs, què vols dir amb això? Que jo sóc un semental, tu, i jo hi vaig enviar tot el meu exèrcit d'això, bueno, hòstia, tots els meus capgrossos cap allà, i de primera qualitat, Va ser l'òvul de la mare el que no vas saber escollir, oi? Quiliquàs. Això ens... Aquest tio és manica, oi? No deu ser pas un bar d'ambient, això, oi? Mira, nano, al Naranjito hi és benvingut tothom. Només s'ha de complir una màxima. Aquí paga tot Déu! Punto. No em diràs que tu i ell... que t'has tornat bujarrón, pare? Mira, nano,
Jo no sé què has vingut a buscar, però t'asseguro que sortiràs buit d'armilla i calent de morro. Tio, o sigui, tu saps el que val aquesta camisa? No, no ho sé ni m'importa. És més car que tota la roba que porteu vosaltres dos junts. Estàs segur que aquest tio no és marica? És que em mira molt. Saps per què et mira? Perquè en aquesta casa els pijos que pixen colònia no són gaire benvinguts. Això vol dir que o consumeixes o ja pots escampar la boira, val? No penso marxar sense el que em toca per llei. Però tu em vens a demanar diners a mi quan a casa teu els calesos es surten per les orelles? M'han tancat l'aixeta, ja t'ho he dit. Mira, nano, avui em sento generós i faré dues coses per tu. La primera és que reconeixeré que sóc el teu pare i que hi tens tot el dret a la legítima. Apa, aquí ho tens. Però si això no serveix per res. Com que no serveix per res? Com et penses que vam fitxar amb en Messi? Ai. I en segon lloc, et donaré un consell. Ves a veure ta mare i li dius que m'has vingut a veure i m'has demanat calés. No pateixis que, com tal que no hi tornis, et donarà tot allò que li demanis. Tan mal record guarda de tu? Pitjor, Popesco, pitjor. Quan la Palmis m'ho farà saber, no? Ei, Jan, no pateixis, home. I demanaré que t'incloguin a l'escala. Un fill, Popesco. És molt gros això de tenir un fill, Has fet la signatura falsa, oi? Hi va un sol i sombra si endevines quina de les signatures he fet servir. Averans dels proveïdors. No! Les lletres de canvi falsificades. Ui! Rozando el palo. Les notificacions d'embarc. No, calent. Jo què sé, va, és igual. Enrotlla't i porta'm un sol i sombra.